enllà del sistema solar, les coses encara es compliquen més. Cometes, asteroides, forats negres, púlsars i supernoves. Gegants blaves, vermelles, taronges, nanes grogues, blanques i marrons. I les constel·lacions són les pitjors, no paren quietes! I una pleiada de gent que no troben el seu lloc al firmament. I tal com estan les coses aquí dalt, no crec que hi puguem trobar una porta al regne del silenci. Què podem fer, Àngel?